Un passeig entre vinyes mentre tastes 4 vins. Així és el Walking Pascona, a Falset. En aquesta visita és impossible tenir set. Als 5 minuts ja tens la primera copa. Camines per la finca i tastes cada vi just a la vinya on neix. Sempre és el propietari qui fa les visites. Vol que els seus vins recordin aquest paisatge. Les visites a Pascona són sempre diferents perquè la vinya canvia, i també els vins. A l'hivern toquen els càlids amb cos i a la primavera els més frescos i joves. Un dels més icònics i premiats és la Maria Ganxa, amb una divertida història al darrere. Al punt més alt de les vinyes, al Roc de Pascona, fas el darrer tast, amb aquestes vistes a Falset i al Montsant. Han estat 2 hores de natura en estat pur i de molt vi.